A la ciutat de Lleida n'hi ha una presó. De presos mai n'hi manquen, petita, bonica, però n'hi porta el baró, lireta, liró. I ara la princesa li diu als presos: canteu, canteu, bons presos, d'aquí us en trauré jo. Aniré a veure el pare, petita, bonica, recaptaré el perdó, lireta, liró. I es presenta davant del pare i li diu: ai pare, lu meu pare, jo us demano un do. Ai pare, lu meu pare, petita, bonica, les claus de la presó, lireta, liró. I ara què passa? I el pare li respon en un acte de responsabilitat política: ai filla Margarida, demà els penjaré a tots. Ai pare, lu meu pare, petita, bonica, pengeu-m'hi a mi tot, lireta, liró. I finalment proposa: i a cada cap de forca poseu-hi un ram de flors, perquè la gent quan passi, petita, bonica, sentim la bona olor, lireta, liró. Benvinguts i benvingudes a llegir avui des de Lleida, ara Lleida, la ciutat de la Seu Vella i molts altres edificis que segur que podeu visitar i dir: ah, mira que maco aquest edifici. A més, una ciutat que té parcs elisis, com París. Una reseña del Parque Elisi de Lleida. Diu: el parque con más historia de Lleida, inaugurado el año 1864, posee un palacete muy bonito, al igual que 2 fuentes y unas esculturas. Hay un palacio de cristal muy feo. Això és el que hi diu, En fi, llegir és venir a Lleida i sentir-se foraster, tot i ser de Lleida. Nosaltres venim de Solsona, Lleida, i quan arribem aquí se'n rep amb una mena d'hostilitat encara mai vista. No, és que a vegades feu-la neutra, no? El nostre delicte és xerrar la llengua que mares, àvies i gent que ens han cuidat des de petits ens han parlat des de petits. La gent de Lleida es queixa de la gent de Barcelona, però poc es parla d'aquest pogromo que vivim els solsonins i solsonines, que l'únic delicte que hem comès és néixer a Solsona. Però llegir és això: anar a casa del teu enemic, netejar-li els peus, fer-li una abraçada, un petó a la galta, pintar-li les ungles i mentre li estem fent un massatge a l'esquena dir-li: Lleida, amiga meva, no ens barallem. Els dos sabem que hem d'estar junts per combatre el veritable mal, Barcelona. Llegís això, més o menys. Un aplaudiment. Com estàs, Eduard? Molt bé, content Sí? de... Lleida bé, no? Lleida és com una cosina, no? Una cosina agradable, Sí? gent orgullosa, com a solsoní parlo, Sí, sí, Preguntes, no. Com a... Personal. Sí, gent, els aborígens, no?, que es diuen ells, com... Es diuen aborígens aquí? Sí. Per què? Tenen com que Barcelona no mira cap a ells, que això també ens passa a nosaltres, doncs ells, No ens mira ningú nosaltres, de com fet. nosaltres, han desenvolupat una girada d'esquena, no?, Mm? cap a Barcelona, i ells mateixos es consideren aborígens i que tenen la seva música, la seva comunitat, la seva parla. Ens cau bé Lleida. Sí, és com Lleida ens cau bé. tots els pobles de comarques que ens sentim... No sé on vas ara. Bueno, la vida de les comarques, que és lluitar contra... O sigui, Contra a Barcelona. pesar de Ho pots dir? Barcelona, no contra, sinó a pesar. Però bueno, no hem vingut a parlar de Lleida, perquè atenció, perquè avui ens visita una escriptora, poeta, artista i professora de secundària, tot això, de les poques persones del món de l'educació que les vacances li queden curtes, segurament. Molt interessada en les dones rurals, però no tan segur com nosaltres estem interessats en ella. Un aplaudiment per Ivet Aroles. Com estàs, Ivet?
Doncs molt bé, contenta d'estar a Lleida. Sí? I veig que parleu molt de Barcelona i què penseu de Girona per això? Perquè clar... Girona, França, no? Girona és com França. Ja no entra dins de... Girona, capital de Catalunya, jo penso, capital de Catalunya. Sí? Nova capital de Catalunya, no? Però sí, passen D'una Catalunya que jo no hi vull ser. Bueno, però és millor que la que ja hi ha... O sigui, de capital, vull dir. He d'una cosa, a nosaltres tenim bolos a Lleida. A Girona no tenim ni un lloc on ens hagi trucat per dir veniu a fer un llegir aquí... Que... No, el que ha passat a Girona és que ens han donat, que és interessant dir-ho, un premi, el Premi del Gremi de Llibreters, pel podcast en si, i el dia de l'entrega del premi és dijous gras, dijous de Carnaval, Sí? i no hi podem anar-hi, Oh, perquè som solsonins. quina pena. Perquè som solsonins i el Carnaval... Bueno, haver-lo ficat un altre dia, no? També. Ens fa molta il·lusió aquest premi, però som de Bueno, Solsona. per això, mirar d'esquenes cap a tothom. Clar. Està bé. Ells fan un Aborígens. premi sense mirar quan comença el Carnaval. I Bet, primer de tot, perquè et sentis còmode amb nosaltres, et volíem fer una ofrena, una cosa que ara vaig agafar, que la tinc aquí. Toca música d'ofrena, sisplau. Què li passa a l'Ivet Aroles amb les crispetes? És una de les meves addiccions. Explica'ns aquesta addicció. M'encanten. Per què? Quan va néixer aquesta addicció a les crispetes? No ho sé, des de petita, des de quan anava al cine, des de quan les feia a casa, puc estar tota l'estona menjant palometes. I ara està molt divertit perquè pots anar menjant i tota l'hora hi haurà com un so de cru. No ho he pensat bé, això de portar crispetes aquí. Ara em van regalar una màquina de fer palometes fa poc. Tens una fàbrica? Ai, una Fàbrica fàbrica. Can de Bo. Evidentment no. Per tot es comença, Però com les del cine? Sí, però en petit. I és això que veus com van baixar? Sí, Uau. sí, m'encanta. I, o sigui, en quin moment te les menges? Tota l'estona al llit, al sofà, conduint, quan sigui. Conduint també, eh? Sí, és que m'agrada molt la sal. Molt bé. Molt bé. Una mica perillós, no?, menjar palometes. A més, com que es queden les mans enganxifoses de lo que és la sal. Ja vas llepant i ja està. A tu t'agrada això? Sí, m'encanta. El teu volant deu ser un drama, no? Sí, exacte. Entre la gasolina... No? Sí, exacte. Pregunta molt interessant. A més, les palometes, si et cauen pel cotxe, sempre es poden rescatar al cap És un paluego. Clar. El teu cotxe és com una boca d'algú que hi ha com menjar per allà al terra. Sí, barrejat amb pèl de gos, hi ha de tot. Ah, que maco. Quines ganes de pujar al teu cotxe, segurament. És tota l'experiència. Anem a sopar, vine al meu cotxe, no? Com es combina això de ser escriptora, poeta, artista i sobretot professora secundària? T'ha passat mai que te'n vas a renyar algun alumne i et surt algun sonet? Em sortiria algun renec, però en continc, no? Sí? Perquè clar, a l'educació doncs, els hem de tractar amb respecte i hem de respirar una miqueta. Ho dius com si no et vingués de gust tractar-los amb respecte, de vegades, no? Hi ha moments de tot, no? Però t'he de dir que el que a mi més ràbia em fa sobretot és el professorat que raje, no? de l'alumnat. Amb aquest sí que els dedicaria algun sonet. Sí, explica'm com és una sala de professors. M'interessa. Hi ha de tot, però hi ha gent molt malhumorada, no? I que diuen coses sobre ells, estan a desgràcies, doncs dedica't a una altra cosa. A mi la joventut em sembla fascinant. De fet, és que hi connecto molt, no? I m'agrada moltíssim. Aleshores, és més la resta de gent de sala de profe que dius, igual és una mica ranci. I clar, fa gràcia com els professors aquests que diuen això dels alumnes i després segurament el principal problema de que els alumnes no estiguin motivats potser són ells, no? Exacte. Aquí estem fent com una educació, no es podria dir ara aquest podcast? Educació. Fem un moment d'educació. Què canviaries de l'educació actual regida per una finalitat de sortir un món mercantil, no? Segurament? Vale, següent pregunta. Pensa que no vull opositar perquè no... Tanquem educació, tanquem el podcast educació. A veure, això m'interessa molt perquè tots els poetes i poeteses o poetesses? Jo diria poeteses. Poeteses, molt bé. O poetes.
Doncs això, aquesta gent que feu poesies, teniu com una aura màgica. Jo sempre que us veig, sou com petites fades que feu versos. Tu com t'inspires? És algo com de muses, d'inspiració, fumes algo? No sé, tens com alguna cosa, algun truc? Menjo moltes palometes. Amb algo més? Amb xocolata. Són com les idees. Sí, ho puc combinar bastant. Però tot junt? No, primer una cosa, després l'altra. Però fumar no gaire, perquè em sento malament. Vale. No escrius, no? Estàs més com passant-ho malament quan fumes. Sí, quan fumo, potser des dels 16 anys que no fumo. Collons. Les palometes són com les idees, que no hi ha res i de cop ja paf. Exacte, ja explota. Aquí has fet una metàfora? Sí. És una metàfora, això? Pam! I tu com escrius, Eduard? D'on et ve la inspiració d'aquestes lletres? Jo soc Muses? un treballador de la cultura. Jo arribo al piano i començo a escriure cada matí. 8 hores al dia, no? 8 hores al dia. O sigui, tu mateix esperes que s'acabi d'allò per poder marxar, sí, que s'escrigui, no? Que interessant, no?, el que estem parlant. Parlem d'arrels, de cases i de llocs on sobrevivim. He volgut fer una introducció una mica poètica per fer aquesta pregunta que és molt normal. Vale. Com és viure al Pallars Sobirà? És algo acollidor o és més peli asbestes? Has dit asbestes per no dir tor. És més tor. És tor? És tor també, però jo estic acostumada, que jo sóc d'un poble petit. Clar, tots dels que maten, no? Sí, a mi em mola la violència, no passa res. I l'agressivitat. I quan ve algú de fora, tu tens com aquest... anem a acollir, però també una mica d'aquest que ve de Barcelona com il·luminat. Ui, les palometes. No passa res. Tinc les dues bandes perquè he estat als dos papers, no? Llavors, reconec molt quan una persona nova arriba al Pallars i tot és meravellós, no? I que guai, i les muntanyes, llavors comencen a patir la precarietat laboral, els problemes d'accés a l'habitatge, i al cap d'uns mesos els veus una mica més capficats, però després tornes a remuntar. Jo sóc acollidora perquè sóc per naturalesa, però també tinc la part de que quan veig molt turisme doncs em fa molta mandra. Turisme no, però neorurals que vinguin a integrar-se i això sí. Sí, perquè al cap i a la fi suposo que jo també ho soc, encara que sigui rural de naixement, he anat a un altre lloc on no he nascut, no? Has anat d'un poble petit a un poble petit. Sí, i he vist coses semblants. Primer com a habitant i després com a persona que va viure allà. Sí, i he vist doncs, això que dèiem, Tor, la violència, l'acceptació d'això. Has vist violència? Alguna anècdota? Alguna anècdota de violència? Algunes, sí, podríem dir-ne algunes. També he vist molta endogàmia, per exemple. Entre ells? Entre totes. Però al final som 7.000 persones al Sobirà. Entre tot el Pallars Sobirà sou 7.000 persones. 7.000, ho deixes amb un, et trobes amb un altre, comparteixes amb les amigues doncs, certes experiències, no? La mateixa persona. Al final és com si haguéssim follat tots amb tots. Clar. Saps? D'una manera com indirecta i com una xarxa. Que maco. Sí, hòstia, això és com bonic, no? I lo de violència? Lo de la violència, així directament, es palpa l'ambient, però està bé perquè t'hi pots tornar. Bueno, és prou violent, bueno, és igual. Està bé, està bé. O sigui, Pallars Sobirà, bé. Sí, s'està superbé. Bé. Abans de passar a parlar de l'autora d'avui, ens ha arribat una informació que els guionistes no han entès molt bé. Vale? A mi m'han escrit aquí. És molt fan del Harry. Suposem que el Harry Potter ha passat llargues estones amb ell. I no m'han ficat res més. Ens pots explicar una mica què ha passat amb el Harry? Harry ja no existeix. Harry era el meu vibrador, que ara és un test, perquè va morir. Ha canviat de vida, és una metamorfosi. I el que va passar és que jo abans de tornar a viure a les Terres de Lleida doncs vivia a la Floresta amb altres neorurals, a Collserola, no? Al costat de Barcelona, després d'estudiar i de treballar i tal. I vivia en comunitat, ja en podem parlar després d'això, que dona per un capítol. I un dia ens van entrar a robar i ens van, doncs, teníem tota la casa destrossada, els calaixos oberts, tot per terra, i anàvem mirant per casa i dic, si no ens han robat res, només ens han regirat els papers i les coses, i entrem a la meva habitació i hi havia la caixa on Harry normalment estava i estava oberta i buida.
I jo de cop, que ens han robat el Harry, que ens han robat el Harry. Vivíem 3 o 4 i tothom cridant per la casa, buscant-lo, vam treure el cap per la finestra i el vam trobar tirat al pati. Ha vingut Voldemort, ha robat el Harry. Que també teníem un altre vibrador que es deia Schwarzenegger. Però sí? Era més gros, no? Sí, era més gros, era més reforçat, com llumetes, una altra cosa. Més de Hollywood. Sí. I res, i llavors vam trucar a la policia, van vindre els Mossos, els hi vam dir doncs res, ens han robat, si voleu agafar empremtes, doncs hi ha el vibrador tirat al pati, trobareu rastres de diferents persones. Era comunitari també el vibrador, entenc, no? No, era meu, ja està. I ja està, vam anar a sopar i vam riure una estoneta i d'allà vaig fer un relat. Molt bé. I està bé tal qual l'havies deixat, el vibrador? Sí, però ja el vam plantar amb un test i ja es va quedar. Ja no el vaig voler tocar. Ha fet herniets? Ja va ser... Pues no ho sé, perquè el vaig deixar allà. Vale, va quedar allà a la floresta. Sí. O sigui, si aneu a la floresta, busqueu el Harry... Veureu tot de minis vibradors allà. Hosti, seria preciós. Faríem els pocs renglars, no? Uau, allà vibrant. Com... Sí. Que bonic. Quina imatge més bonica. Si no puc vibrar, aquesta no és la meva revolució. Vaig fer un conte. I parlant del Harry. Hosti, que maco. Veus, començant d'una cosa com que podria semblar sòrdida, que és un robatori, no un d'això, quina història més bonica que n'ha sortit, no? Sí, exacte. I ara arriba la secció que tota l'audiència demana, que ens arriben cartes diàriament, que és la secció de l'Eduard, la pregunta gener, patrocinada per Jazz Studio. Anem a canviar de tema. Aviam, és una pregunta que fa el meu pare, li agrada molt el tema de les dones de fum i aigua i les bruixes, i jo li vaig preguntar què li pregunto, no?, d'aquest tema. Llavors ella fa aquesta pregunta. Vale, és delegada, a més, no has fet ni tu. No, perquè l'ha fet una persona que domina el tema per... Vale. La pregunta és, per què de dones sàvies es van convertir en bruixes? I la segona part de la pregunta és, la cacera de bruixes, que eren judicis locals, civils, no? Què hi tenien a veure aquí les lluites de poder local? O sigui, per què va ser una cosa del poble, diguem, civil? Que profunda, Per què de dones sàvies es van convertir en bruixes? És la paraula que van utilitzar els perseguidors, els que les volien veure mortes, i és una forma de control social i d'estigmatització, no? Al final va ser la caça de bruixes una onada repressiva contra totes les dones, no? Sí que hi ha com alguns perfils més destacats, doncs, dones que exercien pràctiques màgico-medicinals, viudes, persones que tenien conflictes en el si de la seva comunitat, però n'hi ha d'altres de normatives que també van ser perseguides. Per tant, la resposta està en el patriarcat. I la segona pregunta no me'n recordo. Sí, és que és la pregunta gener, o sigui, t'estàs saltant les regles de la teva secció. Com? És la pregunta gener i has fet 2 preguntes. Però és una pregunta dins d'una pregunta. Vale, però... Sí. Clar, és que és molt... No, hi ha la resposta. Estàs content? Suposo que la pregunta es referia més aviat a per què a partir d'un cert moment hi ha una cacera de bruixes i potser abans, segles abans, no en sabem que n'hi haguessin. I de cop comencen a aparèixer caceres de bruixes. No? Clar, fins al segle XIII s'anomenava bruixes als esperits nocturns que entraven a les cases de la gent a fer mal. Llavors es comença a cosificar, a personificar amb la figura de les dones, diguéssim. El teu pare, per cert, que ha participat a la meva exposició, no? No. Expliquem-ho això, expliquem-ho per la gent que no... No, que jo sé que el meu pare va portar una informació a una exposició que es feia a Lleida o al Pallars, no recordo, i només presentar-me li he dit el meu pare ha participat a la seva exposició i no. Que evidentment no, perquè si no ho sabria. Vaya cagada. Bueno, abans de passar a parlar de l'autora que parlarem avui, estàs a punt de publicar un llibre? Ens en pots parlar una mica? Això sortirà segurament quan ja estigui publicat, per tant, què tal el llibre que ja has publicat? Com està anant, no? Vendes bé? Va molt bé, ho està petant. I de què parles? Clar, jo encara no l'he comprat, però ja sé que està en venda, però... Doncs és un recull de textos, poemes i relats, es diu Cogula. La cogula és un tipus d'avena silvestre que és considerada una mala herba perquè es menja els camps de conreu, i al meu poble, quan una dona està embarassada d'una nena o estava embarassada d'una nena, es deia que portava cogula. Així li van dir a la meva mare quan estava embarassada de mi i ho he sentit dir. No? I aleshores una forma de reivindicar és titular aquest llibre amb aquest nom
perquè ja que són males herbes, doncs anem a menjar-nos el sembrat que algunes persones s'han plantat a mida, no? I és un recull de relats que he publicat per la Directa, per altres mitjans, al meu blog Muntanyes de Paraules, altres poemes espontanis, i hi ha la col·laboració de 22 il·lustradores, i m'agrada molt fer doncs, recitals i bolos. I tant, doncs un aplaudiment per Cogula, no? Sí. I anem a parlar directament de l'autora que parlem avui, que és Maria Mercè Marçal. Això és Paulo Conte. Maria Mercè Marçal neix circumstancialment a Barcelona, com algú que hem tingut per aquí. Però ella sempre reivindica Ivars d'Urgell, i no m'estranya perquè tenint l'estany d'Ivars i Vila-sana, que s'aparti la Barceloneta, no? Difícilment et robaran la cartera a l'estany, no? Com a màxim un ocell d'aquests migratoris, que jo què sé, si veu molt brillant... Bueno, és igual. Quin és el teu lloc preferit de Lleida? I quin és el teu lloc preferit de les Terres de Lleida per portar-hi el teu pitjor enemic? O sigui, el millor i el pitjor lloc de Lleida. Una mica així amagat la pregunta, però... El meu lloc preferit de Lleida és el Montsec, perquè jo soc de Santa Maria de Meià i llavors és la nostra muntanya, concretament al lloc on hi ha el poble de Rúbies, que des d'algun d'aquests cingles pues, ja pots tirar el teu pitjor enemic avall, o sigui que... En un lloc els tens els dos. Clar, és superbonic i fas així, clac, i ja cau. I, I queda sec, no? I se'l menja algun voltó o algun trencalós. Clar, i no queda rastre. Doncs vida al territori. Clar. Hi ha molt voltó en Montsè? Sí, bastant. Sí? Sí. I n'he pensat un altre de lloc per portar Quin? El meu enemic. Doncs qualsevol granja de porcs. Que en tenim més que persones. És fort perquè els porcs hi ha com... ho diuen, no? El porc es menja tot. Quan tu veus un porc dius això, però el porc quan et veu a tu també ho diu. De l'humà m'ho menjo tot. És veritat. És com una cosa molt bonica, és una relació connexió, d'igual a igual. No? Sí, totalment. La família de la Marçal formava part de l'elit d'Ivars d'Urgell. Però es va arruïnar i va haver de començar de zero, que és el típic somni català, no? Quan ja ho tenim tot ens arruïnem per continuar treballant i després quan tornem a arruïnar... Hi ha el somni americà i el somni català, no? Què t'agradaria fer si poguessis començar de zero? La típica feina que dius m'encantaria fer això que és super diferent a la meva vida? Doncs crec que m'agradaria arreglar-me alguna cabana del poble, alguna casa de per allà, perquè m'agrada molt la gent que fa aquestes coses i jo no he tingut temps mai de fer-ho. I a què et dedicaria? O sigui, dedicaries a arreglar cabanes? Sí, faria com de paleta. De paleta? Sí. Vale. La teva següent vida t'agradaria ser paleta? Sí. Està bé. Exacte. Sí, I a més ara em falten de paletes, tio. Exacte. Allà al poble... Falten oficis. No sé allà al Pallars com aneu, però van buscadíssims els paletes. I saps què fan? Em van explicar l'estratègia dels paletes. Els paletes agafen tot. Bueno, hi ha algun paleta que pugui corroborar el que dic? M'ho van explicar l'altre dia. O sigui, agafen totes les feines que li donen i després se'n van i comencen la feina i marxen. I clar, ja t'han fotut el batedell allà. I després no pots dir canvio de paleta. Venen, fan 2 dies i marxen i diuen tornem d'aquí 15 dies perquè vaig a començar moltes coses, després tenen moltes coses en mitges. No és tan diferent a la literatura. A veure... Clar, perquè com que és tan precari i fas el que pots, tu vas començant projectes, vas fent feinetes i la majoria es queden inacabats. O sigui, els escriptors són els paletes de la cultura? Podria ser. No parlis son, tu també ets escriptor. O sigui. I els músics què seria? Quin ofici seria? Els barbers de la cultura. Perquè ens preneu el pèl? Sempre estan allà... Bueno, no s'aguanta per enlloc la metàfora, però està bé, està guai. Jo havia pensat també moltes vegades que els escriptors o les escriptores som els agricultors o agricultores de la cultura, perquè cobrem què, un 10% dels drets d'autor o d'autora, que és una mica el que cobren els que cultiven aliments i estan a primera línia, no? Perquè després s'ho queden tots els intermediaris, les botigues... No? Però no cobrem subvencions europees. Això també tens raó. I no tenim... és igual. MMMA
Maria Mercè Marçal, va marxar de Lleida i va agafar una maleta carregada d'il·lusions i unes peres de Lleida i se'n va anar a la gran ciutat. Quina és la teva fruita preferida? Totes les fruites vermelles. Cirera? Síndria... Magrana? Sí, maduixa... Maduixa? També les xutxes, totes les xutxes vermelles. Ets racista de fruita? Només les del color vermell? Tinc preferències, sí. Vale. Ho podríem dir així. Tot vermell. Sí. Vale. A Barcelona, a la Marçal, l'enganxen amb un senyor al llit i la fan casar-se amb ell. I mira que està investit jugant al Catan, eh? Està allà al Catan sobre el llit i va... Bueno, es separen i casualment al separar-se ella comença a publicar, no? Publica Cau de Llunes, Bruixa de Dol, Cau de Dol, Bruixa de Llunes i altres possibles combinacions entre això. Tu ets un expert en bruixes. Quina és la teva bruixa preferida? O alguna figura d'aquestes bruixes que hagis estudiat o que et vingui al cap de dir hòstia, aquesta va molar molt. Sé que aquesta no te l'havia passat, però és una mica un atracament. Sí, n'hi ha moltes. Hi ha una bruixa que m'agrada molt, que és la Rugalla, que és una de les bruixes més conegudes del Pallars, i perquè es va escapar 3 vegades de ser condemnada, i no hi ha l'última sentència, potser que s'escapés fins i tot algunes més, i aquesta m'agrada molt. I després m'agrada molt un personatge que no és ben bé una bruixa, però que està inspirada en aquestes dones rurals, de poble, aquestes dones que no es mosseguen la llengua, que és l'Esperanceta de Casa Gàsia, de les Valls d'Àneu. Què és aquesta... És viva. És viva, és amiga meva. Ah, vale, és que Sí, com sí, que sí. dic, no sé, potser És una l'han padrina. cremat últimament. No. Però com a personatge i Sí. com a dona rural m'agrada moltíssim també. L'última que es va cremar a Biosca, al Solsonès. Sí, és veritat. Estàs fardant que hem cremat l'última bruixa. No, La estic Baquiol. parlant, a més Biosca no era del Solsonès o ha acabat sent ara, no? Però Sí. no, La Baquiol, no? Que hi ha una Sí. fira i tot pels farà volts una de Sant fira. Joan. Correcte. Sí, No és per relacionar-ho, però a Biosca hi ha un forn de pa Ah, sí, que està fan molt bo. amb foc, amb llenya, que és boníssim. Bueno, Molt bé. Maria de les Mercedes és de les primeres poeteses que parla de l'amor entre les dones i l'empoderament lèsbic. Hi havia molts homes que no ho entenien, però literalment vull dir que no ho entenien, que era com, hosti, no sé com s'ho fan. O sigui, hi havia com aquest dubte de, però 2 dones, com fan l'amor i com s'ho fan? I clar, aquest no saber els portava a rebutjar-ho. Però era una cosa pràctica, eh? Bueno, segurament no. A l'atzar agraeixo 3 dons. Haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida. Ara mateix, fent ficció, si aparegués el geni de l'Aladín aquí i li poguessis demanar 3 dons, poders, el que sigui, què li demanaries? Haver nascut dona... No. Això ja ho tinc. T'imagines? Clar, jo ara no faig de profe de secundària, faig d'assessora de llengua, interculturalitat i cohesió social per serveis educatius, és un títol molt llarg. Hòstia, tot I això. el que faig és promoció de l'ús del català, ara que ha sortit aquesta enquesta d'usos lingüístics, tot el tema de l'acollida, de la perspectiva antiracista, la cohesió social, la convivència, i vaig pels centres educatius fent tallers, no? I justament quan fem el cercle d'obertura amb la canalla, doncs preguntem quin superpoder voldríem tenir. Llavors la canalla ara m'està donant a mi moltes idees i em quedo amb els superpoders que m'han dit. A veure. Un és poder parlar amb qualsevol animal, Bé. el seu idioma. L'altre, poder-me transformar en qualsevol animal o planta. Que ja no caldria haver Ja. del primer, però bueno. Sí, és veritat. Però poder triar. Sí, vale. Ara sí, ara no, però Sí, vale. potser em transformo en un altre animal però faig veure que no l'entenc llavors. Oh, És d'això així com ben superconfosos. pensat, ben pensat. Del rotllo. Els lloros són molt pesats, no els vull entendre. Exacte. I l'altre, doncs, igual anar al passat i poder parlar amb alguna persona que ja està morta. Algun animal, també. O amb algun animal que ja està mort. Exacte. Em molen els animals. O sigui, aquests 3 poders, Sí. superpoders. Sí. I tu, Eduard, quin superpoder triaries? A mi Vols dir que no sé, no... Què vols que digui? Jo saps quin triaria, Quins mira, 3 m'ha vingut ara al superpoders? cap. Saber fer factures electròniques. T'ho prometo, tio. Estic puto negre amb això de hi ha diners que no cobro perquè no sé fer una factura electrònica i passar per aquí, per allà. No, I tu crec que em pots ajudar amb aquest superpoder, perquè No. tu ets bo amb això.
A mi m'agradaria entendre musicalment evolucionar d'acord amb el moment i entendre'l. O sigui, no ser un tio de 50 anys que fa trap i que es nota que té 50 anys, saps? Sinó tenir 50 anys, fer trap i que diguin, el jovent diguin, hòstia. És un referent. Sí. O sigui, l'eterna joventut musical. Elixir, sí. A la història passarà el gran domini de la Marci pel llenguatge i l'ús d'estructures tan complicades com les sextines, que no explicarem perquè són tan complicades que no sé com explicar-les. Parlem de la teva poesia. Series capaç de recitar el verset de Nadal que més ho va petar als teus dinars familiars? Aquell que et van donar molta pasta? Aquell que va anar molt bé? No. No? No, perquè no ho fèiem això a casa. No fèieu verset? Sí, i no ens agradaven gaire els dinars de Nadal. Llavors, no, clar, com que no ho fèiem... I en quin moment apareix la poesia a la teva vida? Tot té a veure amb animals. A veure? Doncs el primer poema que vaig fer és el meu gos difunt, quan tenia 8 anys. I que te'n recordes d'algun vers? La meva padrina m'ho va dir fa poc, em va passar com una imatge. M'ho vaig inventar. Oh, estimat gosset, tu que ets tan boniquet. Rimant en diminutiu? Sí, com sempre, sí, clar. Mira que jo sempre faig versos lliures, però quan m'he d'inventar un poema em surt això. En diminutiu. És el més fàcil, és el més fàcil. Tu, Edu, te'n recordes del teu verset de Nadal? No, jo vaig guanyar un cop un premi de l'institut, de l'escola, sí? amb una casa, amb un poema sobre la meva casa, sobre els meus pares, que començava la meva casa és molt gran. Gran com un gegant. I també es va acabar aquí, tenia 2 versos, no també? L'opulència, eh? Bueno, acabem amb Maria Mercè Marçal perquè va morir com totes les poeteses bones i les dolentes. És una pena això de morir-se, no? Perquè és com si ho poguessin fer els altres i tu no, i com escollir el moment i tot. Sí, però si tens el poder d'anar enrere cap al passat, pots estalviar-te la teva mort tota l'estona. Clar. I clar, si et vas estalviant la mort tota l'estona, no hi ha un moment que t'has de morir, no? Tu t'agradaria viure eternament? No. M'agradaria reencarnar-me, per exemple. Amb què? Amb un milà reial. Que és una àguila, això. Sí, és que m'agrada molt. Sí? Sí. Però no és molt desagraït perquè has d'anar a matar, maten aquests... Ratolinets, sí. Un ratolinet no et faria pena? No, és que també m'agrada molt els voltors, no? Però el voltor sí que menja ja carn amb descomposició, no mola tant. Ja, és menys desagraït. Sí. Però tu com t'agradaria morir-te i quin seria el teu epitafi? Jo tinc un poema amb aquest llibre de Cúbula que representa que ja he publicat, no? Que ja està a la venda. Sí. Bueno, que tot el públic d'aquí ja s'ha llegit i que després podeu venir que us firmi el llibre. Sí, després serem el moment. Que es diu La voluntat i que aleshores reflexiono una mica com voldria que fos la meva mort, perquè és un tema que a mi m'agrada molt, que l'altre dia una companya em va dir: has dit que t'agrada la mort? Dic sí, a mi com a tema em genera molt d'interès, també perquè m'ha tocat sempre molt de prop des de petita. I llavors és un llistat d'idees de què voldria que fessin amb el meu cos quan jo em mori, no? Llavors les comparteixo amb el públic per veure si el públic també agafa aquestes idees i entre totes anem ampliant aquest llistat. Sí, no? I si hi ha algú del públic que té una idea i vol intervenir, té micro, també? Exacte, perquè així el fem més llarg el poema. Hombre. Llavors què dic? Dic primer que m'enterrin directament perquè així el meu cos en descomposició serà aliment per després donar origen a flors, a plantes i que vinguin les papallones i que vinguin els cucs i juguin amb els nostres ossos. També penso en aquesta imatge tan poètica de tirar el cos als voltors i que també se'ns mengin i que després els seus excrements fertilitzin la terra. O el més típic, no? Que et cremin i et tirin les cendres, no? A repartir por ahí. Però al final el que acabo dient al poema és que no estem obligats a seguir la voluntat de ningú ni tan sols la meva. Donde digo, Diego, no? I quin epitafi ficaria? Bueno, clar, no sé si fos allà amb els voltors, jo què sé. Doncs això, que no esteu obligats a seguir la meva voluntat. I fins aquí la vida de Maria Mercè Marçal. I ara aturem l'harmonia literària i el ritme pausat de tot el programa per fer-te un test anomenat Això no és literatura, amb preguntes que hauràs de respondre sense pensar gaire. I aquí són un test pim-pam que hauràs de respondre. Gràcies.
Primer, què en penses d'en Pep Sala? Aquesta me l'he preparat, Bé, m'interessa molt. perquè no pensava res d'ell. I això m'ha fet pensar que és molt trist no pensar res d'una persona. Sí, sí. Perquè jo penso bastant sobre les coses. Però és una opinió bastant dura dir no penso res de Pep Sala. O sigui, cap a un sentit, no? Sí, és com que el veig tan monyes que és com que no em desperta interès. És una opinió ja, Ja. Perquè llavors he anat desenvolupant. Dic, com pot ser que no pensi res d'aquesta persona? Llavors he escoltat la resta de programes que heu fet a veure què pensava la gent sobre ell. Has anat directament a la Sí, pregunta vés-te a Pep Sala. documentar, no?, com a periodista, que això ho fem, no? Molt bé, molt bé. I O bruixes o Pep Sala, ara són els teus dos temes. Ara ja puc fer un llibre, no?, sobre Pep Sala. Sobre Pep Sala. Des del desinterès, que és una nova manera d'inspirar-se, no? M'importa una merda aquest senyor, però vaig a fer... Jo faria un llibre que es digués La perilla de Pep Sala. La perilla del Pep És de les Sala. úniques persones que la porta de fa molt temps. Hi ha algun perill aquí? No. Veus? És que ningú porta perilla. Ja. Mira que a mi m'interessa tan poc que ni m'hi havia fixat. Saps qui, el tens al cap? Sí, però em venia tot el rato el nom de Carles Sabater, no el d'ell. Bueno, és igual. Un somni recurrent. Somni recurrent de veritat. Quan era petita somiava que mirava al mirall i sortien tot el rato cadells de gos. I els perseguia pel poble. Està basat en fets reals, tot això que explico. Sense gos a darrere, només cabells. Els cadells de gos. Ah, cadells. Cadells. Em pensava que deies cabells de gos. I dic, vale. Ostres, estava flipant. Dic, això sembla una pel·li d'aquestes japoneses com de por, que surten cabells de tot arreu. I després amb un amic, un dia compartint el transport escolar, li vaig explicar que havia somiat que jugàvem a una mena de videojoc per dins del poble i que al final ens separàvem i cadascuna ve a la seva casa i que sortia Game Over i em va dir que ell havia somiat el mateix, cosa que no sé si és veritat, Uau. El mateix dia? Sí, però potser s'ho va Jo crec que et va inventar. enganyar. Li agradaves una mica amb aquest? No. Vale. I després, és que lo dels somnis em dona per molt. Sí, fes-lo. Després també sempre he tingut la capacitat de controlar-los, de dir, sé que estic somiant, doncs ara intentaré despertar-me o canviar una mica l'argument. I encara ho pots fer, això? Sí, però quan era petita ho sabia fer més. Com de volar i de fer aquestes coses? Sí, i ser conscient que estava somiant i per tant interferir. Uau. I això ho vaig estar intentant fer, que es pot fer com apuntant els somnis, cada vegada que et lleves ho apuntes en una llibreta i després vas com controlant el d'això fins que pots... però ho vaig deixar perquè no descansava. I estava tot el rato escrivint, no? Vas fer treball de recerca? Sí, De què anava? de la Guerra Civil a la Vall de Meià. Quin és el teu signe del zodíac? Verge. Es nota. Quina és la teva figura retòrica preferida? Verges. Sou iguals, a més. M'ha costat, saps, a sobre, m'he que picar i què fa? Ens ho heu hagut de pensar. La meva figura retòrica preferida, les metàfores i ficar moltes is. En lloc de coma. Sí, hi ha la repetició de la i. Això em fa una mica de ràbia. Quin és el nom que et fa més ràbia? Un nom. Un nom. Ramon, però hi ha gent que li fa té molta mania a Ramon. No, Ramon no, perquè la meva No sé. tieta es diu Ramona. No sé, no hi havia Iu, pensat. Ot, Lluc, Bui, Pic, Ric, noms d'ara, no sé, noms d'abans, cap, Cap, no sé, no havia pensat en cap. Ja hi pensaré, després t'ho dic. 10 anys sense crispetes per guanyar molts premis de poesia o crispetes sempre però la teva poesia només li agrada a Salvador Illa? La primera. Vale. A quin aliment no renunciaries mai de la teva vida? Les palometes. Qui et faria molta gràcia que fes de president o presidenta de la Generalitat de Catalunya? Ja ho he dit abans, l'Esperanceta. Esperanceta. Si la teva vida fos una pel·li, com es titularia? Truja de riu. Truja de riu, vale. Vols que ho desenvolupi? No, és com... Bueno, sí, sisplau. Truja de riu és un animal que m'agradaria que existís. Ja, a mi també. I què faria? És que truja, perquè hi ha moltes truges aquí a Ponent, amb les granges de porcs, mon pare també en té una de granja i tal, i estic molt acostumada als porcs, i riu del Noguera Pallaresa, llavors és com una unió entre lo del Montsec i el Pallars, i que és una truja mole.
Hi ha poesia, hi ha poesia aquí també. Sí, eròtica, segurament. I el primer que faries... Ara te truja de riu. Truja al llit. El primer que faries si Catalunya fos independent és... Obrir totes les fronteres perquè entressin totes les persones que volguessin i ser el país d'acollida que de vegades ens omplim la boca que som i en realitat no. I fins aquí, això no és literatura. Gràcies. Un joc i anem. Tens una frase aquí, tia. Una, Doncs sí... Un joc i anem tirant, no? O què? Sí, va. Déu-n'hi-do avui, Avui anirem a analitzar el grau de poetessa que ets, Ivet. El funcionament és molt senzill. Jo et llegiré uns poemes molt dolents. He mirat al Google poemes muy malos. Pomes? Poemes. Ah, vale, havia entès pomes. No, poemes. Potser he dit pomes, perquè és la segona cervesa que fa i tu m'hauràs de dir si són reals, si els he trobat a internet o els he fet jo. D'acord. Entesos? I tot això ho amenitzarem amb el mestre, un aplaudiment per mestre Eduard Geni al piano. Música d'amor. Amor. Però, espera't, amor que va cap a desamor. O sigui, com el moment, saps? El moment d'amor. Moment que sembla que sí, però no. Una mica de menor, una mica de major... Perfecte. A l'amor. Sona en castellà, més, A veure com pronuncies. És que poemes malos... Sí, el que farà gràcia és la pronunciació. Al amor. Ella me amaba, estoy seguro. Me quería igual que su gato y un poco menos que a sus zapatos viejos. No hay duda de que me amaba. Yo calculo que en promedio son 4 besos por semana. Calculo que han sido en julio 5 años. Son 208 besos. 1040 besos en 5 años. 1040 besos y un solo abrazo. Aquest poema existeix o me l'he inventat jo? És com una endevinalla, no? Sí, no? Què és? Què és? Plàtano és, no? Sí, algo així. Jo diria que és real. És la teva decisió final? Sí. Ara faig de presentador de concursos. A veure, fica'm una mica de música de misteri. I la resposta és... correcte! Aplaudiment. Poeta de bragueta. És l'autor. Ara, música d'home. Música d'home... d'hombre, en castellà. D'hombre. Sí. Un hombre, es titula así. Un hombre es un hombre en este trozo de mundo. Un animal no es un hombre. ¿Y qué suerte tiene? El animal, no el hombre. Un hombre es un hombre y poco más puedo decir. El animal no se querría transformar en un hombre, no voldria que fos el seu superpoder. Jo diria que també és cert. Segur? Sí. De moment, 1-0. O sigui, tu vas 1 i jo vaig 0. D'acord. Fem una mica de competició. La resposta és... incorrecte! És un poema meu, home. Anem pel tercer. N'hi ha 2 més, vale? El següent es diu Topo de Feria. Música de fira. De fira d'aquestes d'estiu. Molt bé. Però una mica més dramàtica, perquè és dramàtica aquesta. Com estem avui, Me escondo como un topo de feria y tú me golpeas con tu indiferencia. Es agosto y todo el mundo está de fiesta, menos yo que estoy escondido. Bueno, que no ha acabat, Salgo de mi hueco como un topo de feria y me das con todas tus fuerzas en la cara. Soy un topo de feria que sangra por la nariz. Soy un topo de feria que antes era feliz. Jo diria que aquest també és teu.
que no sé si és Tu creus que autobiogràfic. jo puc fer? Vale, no. No ho sé. No. Sí, És la teva decisió final? I la resposta és... Correcte! 2-1. 2-1. No és biogràfic, I l'últim poema es diu Arroz. Música de... Arròs? De paella. Diu... Domingo en la mesa, 3 días en mi vientre, 20 minutos cociendo, 50.000 recuerdos. Arroz, grano a grano, desgrano mi vida. Arroz para ella, a paella, mi vida contigo, con ella. Aquest també era un endevinalla, però perquè ja ens has dit el títol abans, llavors ja no... Ah, merda. Estan ficats tu. No he dit res. Aquest és meu o és del Google? El pots repetir? Sí, música d'arròs, de paella. A veure. Domingo en la mesa, 3 días en mi vientre, 20 minutos cociendo, 50.000 recuerdos. Arroz, grano a grano, desgrano mi vida. Arroz para ella, a paella, mi vida contigo, con ella. Sí, existeix. Existeix? No te l'has inventat. De fet, és del teu llibre... No, t'imagines? No, La recepta final, no? T'imagines? És del Google. I la resposta és... Incorrecte! És meu! 2-2. Doncs anem al comiat. No hi ha desempat? És que no en tinc més. Algú en vol proposar un? Algú vol fer uns versets? O ens proposeu, per exemple, algunes paraules i intentem fer un poema entre els dos. Vinga, va, hòstia. Sí, Sí, que és un joc literari. Fem-ho. Digueu 4 paraules. Per exemple, calcetes. Fem un castellà. Ah, ho fem en castellà. Fem un castellà. Vale. O en català, com vulguis, Como quieras. Perro. Una. Va, són paraules, no és lligar una frase. Perro. Zarzuela. PlayStation. I romesco. Vale. Comences tu, vale? Música de poema improvisat. Tu fas 2 versos, agafant els que això, i jo faig 2 versos. Me voy a comer tu perro. Ah, jo et contesto. Untado con salsa de romesco. Y yo, aunque te duela, lo voy a cocinar con zarzuela. I quedava algo més o no? Hòstia, és que PlayStation costa molt d'arribar, cabrón. Pensarás que lo Está hacemos chucheteando. desde un station, pero no. Estamos jugando a la PlayStation. Increïble. Això pel teu següent llibre. Ja et passaré a les meves dades per facturar-ho. I fins aquí llegir. Moltíssimes gràcies, Ivet. Un aplaudiment ben fort per ella. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies al Casal La Baula, a Òmnium, a Pau Llop, a Anna Piferrer i a l'altre Pau que no vol que diguem el seu nom. Moltes gràcies a tothom que ha vingut. També un aplaudiment per vosaltres. Un aplaudiment pel Joan Soler, el nostre tècnic. I com sempre nosaltres marxem cantant. Farem el primer vers de la ciutat, de la presó de Lleida, i llavors farem lo. Podeu fer la... No. Per acabar-ho. A la ciutat de Lleida n'hi ha una presó. De presos mai n'hi manquen, petita, bonica, prou n'hi porta el baró, lireta, liró. I ara lo.
Moltes gràcies.